La participació registrada a Cardedeu ha estat històrica en aquests comicis. El 81,66% dels cardedeuencs, 10.779 persones en total, aquest diumenge van acudir a les urnes. És la xifra més alta des de la restitució de la democràcia. Fins ara, les eleccions que havien registrat més participació eren les municipals del 1979, quan es va arribar al 77% de votants. Esclar que llavors, els cens de Cardedeu eren només de 3.500 cardedeuencs amb a vot, lluny dels 13.000 actuals. Si ho comparem amb unes eleccions al Parlament de Catalunya, la màxima participació registrada fins ara havia estat a les eleccions del Parlament de fa 3 anys, les del 2012, moment en què la participació va pujar fins al 74%. En aquests comicis, la participació ha estat 7 punts per sobre d'aquella fita. Per zones, a Cardeu, on més gent ha votat, ha estat als col·legis de la Tèxtil Rassé i a l'Ajuntament, on la participació ha superat el 80% a la majoria de meses. De fet, en una mesa a l'Ajuntament i a tres més a la Tèxtil Rassé, la participació ha superat el 84%.